Després de la pausa, iniciem la segona conversa. Com sabeu, el monogràfic té 6 articles i d'aquests 6 articles n'hem desgranat dos, els dos últims, el 5è de Camps i Milian i el 6è de Rodríguez i Zayas. Hem dit que n'hi havia dos que no tocaríem d'una manera més directa, que són els que han escrit els autors internacionals, Nassaji i Nadó, i ara ens centrem en els dos primers, d'acord? Per fer-ho, tenim dues representants dels articles que configuren aquesta primera part del monogràfic. Per una banda, més a l'esquerra, Carme Duran, professora de l'Institut Obert de Catalunya i membre del grup de recerca en ensenyament i aprenentatge de llengües, GREAL, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens parlarà de l'òptica de l'aprenent. Després d'aquesta primera sessió molt més genèrica, ens centrem en dos dels pols del triangle didàctic de què hem parlat. Per una banda, l'aprenent, i per l'altra, el docent. La Carme ens parlarà, per tant, del punt de vista de l'aprenent, la construcció del coneixement per part de l'aprenent. I l'altre membre de la conversa és Teresa Ribas, professora titular del Departament de Didàctica de la Llengua i de la Literatura i de les Ciències Socials de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre del grup de recerca també GREAL des de la seva creació. I ell ho farà des de la perspectiva dels docents, com a representant de l'article escrit a 8 mans, oi? Que és el segon article del monogràfic. Com la conversa anterior durarà uns 30 minuts i després procurarem destinar temps al públic, sobretot tenint en compte que la perspectiva del docent és molt present en aquesta sala, avui sou molts docents d'aquí, per tant pot ser molt interessant l'intercanvi, els comentaris i les preguntes que es puguin formular. D'entrada jo formulo la primera pregunta a totes dues, però de manera que primer parli una i després l'altra, que és què porta la perspectiva de l'aprenent, i aquesta pregunta va per la Carme, i què porta la perspectiva del docent, i va per la Teresa, a l'ensenyament aprenentatge de la gramàtica. Bon dia. En primer lloc, voldria agrair a l'organització que m'hagi convidat a participar en aquestes jornades i també a participar prèviament en el monogràfic, perquè sempre és un plaer parlar sobre ensenyament i aprenentatge de la gramàtica. Jo us explicaré tres estudis, que un d'ells és precisament de Mariona Casas, l'altre és de Xavier Fontic i l'altre meu, que precisament posen el focus en els aprenents i posen el focus en com construeixen el coneixement gramatical a l'entorn d'una categoria gramatical concreta, en aquest cas el verb, i cadascú focalitza en un aspecte gramatical concret. Per exemple, en el cas de Casas, és una recerca que indaga com entenen el valor retrospectiu del passat alumnes de 6è de primària a partir d'oracions de l'estil el 1969 l'home arriba a la lluna, on, com veieu, hi ha una no coincidència entre el temps dels esdeveniments, és a dir, el temps de l'anunciat i el temps de l'anunciació. És a dir, el que vol indagar aquesta recerca és precisament com justifiquen aquesta no coincidència entre aquest present i el valor del passat que hi dona en aquesta frase. El segon dels estudis se centra a conèixer com conceptualitzen el mode verbal els alumnes de primer a quart de la secundària obligatòria, tot tenint en compte que partim de la idea que el mode és una noció complexa, com s'ha dit abans amb les categories gramaticals, especialment complexa, però molt fonamental per entendre el paradigma verbal. Observar com entenen aquesta noció els alumnes de secundària obligatòria ens és útil per també entendre com entenen els temps verbals. Posàvem els alumnes en situació de contrast entre oracions de l'estil, perquè ho situeu i contextualitzem una mica aquests articles, de l'estil busco un alumne que sap italià, busco un alumne que sàpiga italià. I els alumnes havien d'intentar justificar el perquè d'aquesta alternança modal. El tercer dels estudis és sobre classificació de verbs per treballar la complementació. És un estudi de Xavier Fontic amb alumnes de tercer i quart de la secundària obligatòria a partir d'un gràfic que donava el professor on calia classificar els verbs en funció dels complements que l'acompanyaven i que a més pretenia focalitzar en aspectes lexicosemàntics però també amb les intencions del parlant i com aquestes intencions del parlant orienten o obliguen uns complements o uns altres. Per tant, com veieu, es tracta d'activitats en què posen els estudiants en situació
de parlar sobre la llengua, de reflexionar sobre la llengua a partir d'alguns mecanismes. Aquesta mirada què aporta o què pretén aportar aquests estudis que se centren en, en saber com són els coneixements gramaticals dels estudiants? Doncs bé, creiem que aporta una informació molt valuosa perquè ens permet observar no només com són aquests coneixements en un moment determinat de la seva etapa educativa, sinó també quines són les estratègies que fan servir per entendre nocions que realment són molt complexes perquè són molt abstractes. I el pensament abstracte és un pensament difícil d'adquirir i per tant s'ha d'anar acompanyant al llarg de tota l'escolaritat. Estratègies, com és aquest coneixement, quines són les dificultats que es troben, un primer pas per poder resoldre-les, i també ens interessava especialment observar quin paper té l'activitat metalingüística en la construcció d'aquests coneixements gramaticals. Comprendre vol dir també poder donar respostes. Per exemple, una de les qüestions que han aparegut ja abans en aquesta taula és aquesta fossilització de sabers que a vegades amb una definició com el verb és la paraula que indica acció, es converteix en un obstacle pel qual els alumnes no poden pensar en altres verbs que no siguin d'acció o fins i tot és un obstacle per pensar en altres paraules que són d'acció i que en realitat no són verbs. Per tant, fer emergir aquestes representacions que tenen els estudiants sobre les categories gramaticals ens permet escoltar això, ens permet escoltar concepcions errònies o a vegades simplificades, ens permet observar què fan per entendre, per exemple, un adverbi, que no és el cas d'aquestes recerques, però d'altres, també sobre coneixements gramaticals, i com utilitzen trucs, per exemple, preguntant el verb on, llavors el problema és que potser l'oració en comptes d'un adverbi el que els dona és a París, llavors et diuen que allò és un adverbi. Això és molt útil pel docent, és molt útil saber quines són les dificultats amb què es troben. I què ens hem trobat nosaltres tres, i bé, els autors també són en aquesta sala i per tant si teniu alguna qüestió molt concreta de cadascuna d'aquestes investigacions els hi podeu preguntar, però el que hem trobat com a cosa que ens afecta o que hem observat a tots els estudis és que tenen una gran fragilitat dels coneixements gramaticals. Són estudiants que no han consolidat al llarg de l'escolaritat uns coneixements sobre el verb, tot tenint en compte que partim de la idea que el verb és una categoria complexa. A més, observem que tenen dificultats per utilitzar un llenguatge específic, un metallenguatge per referir-se a aquests aspectes que observen amb la reflexió que estan fent sobre el verb. Això, per exemple, és especialment curiós perquè en l'estudi sobre el mode verbal, en què us explicava que hi havia sempre un contrast entre dues oracions on l'únic que canvia és l'alternança modal, un en indicatiu, l'altre en subjuntiu, els estudiants en cap moment són capaços de fer servir la paraula moda, la noció de moda, o la paraula subjuntiu, la paraula indicatiu, per justificar que l'únic que estava canviant era el temps verbal, el mode verbal. Observem que tenen moltes dificultats, i això també s'ha dit abans, per traspassar aquests coneixements que estan adquirint en unes classes de gramàtica explícita per després utilitzar-los en moments de reflexió sobre la llengua en què precisament l'aspecte que queda al descobert és aquest. I també observem en totes tres investigacions les dificultats cognitives davant de la reflexió, una reflexió a la qual sovint no sembla que hi estiguin, que estiguin acostumats. Ara bé, dit això que observem moltes dificultats, també observem estratègies que són molt útils. Per exemple, observem que els alumnes parteixen, en primer lloc, de l'ús, sense que els hi demanis, és a dir, el que abans deia Carmen Rodríguez, que quan havien fet, havien elaborat el disseny de com actuar davant de la, és a dir, com ensenyar l'adjectiu i què s'havia d'escollir, i el que comentava és, nosaltres hem de partir del sistema per anar a buscar l'ús. El que fan els estudiants és exactament el contrari al principi, perquè tenen una perspectiva diferent. I el que fan és que apel·len al coneixement que tenen com a usuaris competents, és a dir, són alumnes que tenen com a llengua
com a mínim com a llengua vehicular, la llengua sobre la qual estan reflexionant, i el que fan és apel·lar a l'ús i busquen en l'ús una explicació d'allò abans d'arribar al sistema. Què vull dir amb això? Poso un exemple. Amb un contrast d'oracions com qui si era una barra de pan, qui era una barra de pan, que era, en aquest cas eren una parella d'oracions en castellà, els alumnes detecten que una d'elles o que tenen un valor de cortesia. És a dir, tenen un valor de cortesia perquè ho expliquen, perquè s'imaginen aquesta situació anant a comprar a un forn de pa i demanant d'una manera més directa qui era una barra de pan o demanant d'una manera més cortès qui si era una barra de pan. La qüestió és que aquestes frases estaven absolutament descontextualitzades i aquestes frases es poden entendre en un context que no sigui de cortesia, simplement podria ser l'expressió d'un desig. Aquests alumnes, per poder començar a parlar de com funciona el contrast entre indicatiu i subjuntiu, el primer que fa és apel·lar al seu ús. Això mateix fan, o d'una altra manera, alumnes de sisè de primària quan parlen del valor retrospectiu del temps al passat. En alguns casos observen que el verb està present morfològicament i per tant diuen que això passa ara. Davant de la pregunta de la investigadora, hi ha un moment que un nen m'ho ha apuntat, la investigadora li diu, quan passa això? I un altre nen diu, anys enrere. Diu, quan encara no havia nascut la meva mare i ja havia nascut la meva iaia. És a dir, que el que fan és recórrer el seu coneixement com a usuaris i el seu coneixement del món per entendre la llengua. Per tant, ens ensenyen quines són les coses que fan els estudiants i ens poden donar idees de com arribar a ajudar-los a deconstruir aquestes nocions errònies que hem vist, a ajudar-los, a acompanyar-los en aquest procés de construcció de les nocions, sempre amb aquesta idea de comprendre per actuar. Per tant, si alguna cosa aporten aquestes recerques, és aquesta mirada dels estudiants que ens ha de permetre als docents ajudar-los, acompanyar-los en el procés. Gràcies, Carme. Teresa, la pregunta va en el sentit de l'altre pol. Què aporta la perspectiva del docent a l'ensenyament aprenentatge de la gramàtica? Bé, jo parlo en nom de l'article que justament recull dos estudis que el que es plantejaven era indagar una mica en aquest saber, en aquesta manera de pensar dels docents, i per tant he de dir que la mirada aquesta del docent, aquesta perspectiva del docent, crec que per la primera cosa que ens interessa és per entendre quines són les seves idees, què és el que pensa, i aquí hem parlat bastament a la sessió d'abans de la complexitat de l'ensenyament de la gramàtica, jo diria, i de l'ensenyament de la llengua i de les llengües. Per tant, és evident que si només ens fixem en què fan els nens i nenes, els nois i noies, els adults quan aprenen llengües, no en tenim prou, necessitem també pensar en el professorat. Per tant, l'objectiu d'aquests estudis sobretot és entendre aquest professor o professora que és al davant d'unes persones que estan volem progressar en la seva competència lingüística fonamentalment i que sabem que la gramàtica és un element que hi pot ajudar. I, lògicament, aquesta mirada també ens aporta informació per poder dissenyar l'acompanyament que poden rebre o que es podria dissenyar o que es podria posar en marxa, o la formació permanent que es podria també posar en marxa perquè aquestes pràctiques d'ensenyament puguin ser més eficaces. O sigui, que em sembla que els objectius serien aquests. Llavors, clar, aquest tipus de coneixement és un coneixement que ha de vehicular-se entre totes aquestes persones que tenen, en certa manera, el càrrec, la responsabilitat d'ensenyar llengües. Per tant, aquests treballs que indaguen sobre què pensen i quines són les idees del professorat haurien de poder ser primer. Aquests estudis han de poder ser compartits amb el professorat, també amb els formadors de professors, perquè del que es tracta és de poder qüestionar, discutir, contrastar totes aquestes idees que tots els que ensenyem llengua tenim al cap i que moltes vegades són divergents
i que les puguem posar al damunt de la taula per poder-ne parlar, transformar-les, qüestionar-les, el que sigui. Per tant, aquesta és una primera idea, però l'altra idea, relacionant amb el que ens acaba d'explicar la Carme Duran, és que em sembla també que el professorat ha de poder compartir les seves pròpies idees a mesura que en va prenent consciència, també amb el coneixement que anem tenint de què és el que estan pensant aquelles persones que tenim a l'aula i que estan aprenent. Per tant, jo diria, si no hi ha un contrast i un posar de costat aquests dos focus de recerca o aquestes dues mirades o perspectives, és difícil que puguem avançar, les hem de poder posar de costat i lògicament no seran d'entrada ni paral·leles ni congruents ni es trobaran molt, però hem de poder conèixer-les. Llavors, en aquest article us descric molt breument, com també ha fet la Carme, què és el que, per les persones que no el coneixeu, què és el que expliquem. O sigui, expliquem dos estudis, que en diem estudi 1 i estudi 2, que tenen un mateix disseny i un mateix objectiu, que és el que us deia, es volen conèixer quines són les creences del professorat, el que el professorat pensa, el professorat de llengua, i també ens preguntem si el que el professorat pensa és més o menys congruent, té una certa lògica amb el que el professorat diu que fa a la seva aula, que és el que normalment en diem les pràctiques declarades. O sigui, en aquests dos estudis no s'ha anat a fer una observació directa de les aules, sinó que a través del que el professorat explica que fa, a partir d'aquí és el que en diem les pràctiques declarades, s'ha intentat fer aquest contrast. En els dos casos hem partit al voltant de 100, en un cas no arribàvem i a l'altre just passava de 100, però al voltant de grups de 100 professors o professores que contestaven en un cas i altre, i també en els dos casos s'ha treballat amb una metodologia de qüestionari, és a dir, que en aquest professorat, a través de Google, bàsicament, després en algun cas també els mestres i els professors que preferien s'utilitzaven també qüestionaris en paper, es donaven uns qüestionaris d'entre 23 i 29 preguntes amb una escala, amb una sèrie d'afirmacions en els quals s'havia de dir estic totalment d'acord o bastant d'acord, aquests qüestionaris típics. També en un dels casos també hi havia algunes preguntes en què es demanava sobre una escala d'11 ítems el grau de freqüència amb què aquelles persones, aquells professors, professores, duien a terme un tipus de pràctica o un altre. Per tant, amb aquesta metodologia s'obtenen les dades i en un estudi, en això és molt semblant, el que és més diferent és que en el que en diem estudi 1 el professorat és de l'ensenyament obligatori, aproximadament la meitat, una miqueta menys de 50, són mestres de primària, per tant, mestres generalistes, bàsicament ensenyen català, però també moltes vegades fan unes horetes de castellà, i l'altra meitat és professorat de secundària, una miqueta més del 50. I aquest de secundària també va quedar repartit molt a parts iguals entre professors i professores de llengua catalana i de llengua castellana. En canvi, l'estudi 2, la població a la qual ens adreçàvem, era una altra població que era els docents de català com a llengua 2 o com a llengua estrangera, adults. I en aquí hi havia el gruix més important, era professorat del Consorci de Política Normalització, etcètera. I també hi havia una part important, més o menys la meitat, una quarta part era professorat d'universitats a l'estranger que ensenyen català a fora, i després l'altra part hi havia algunes persones, professorat d'escola d'idiomes i d'alguna altra, sempre en aquesta idea de professorat d'adults. Aquests són els dos estudis en els quals em referiré després en les altres preguntes. Us agraeixo la brevetat en aquesta primera intervenció. La Teresa explicava quina era la metodologia de l'article que ens presenta. Jo ara li volia demanar justament a la Carme, perquè de les tres recerques que ens ha explicat, el que tenen en comú és que totes les recerques parteixen de situacions d'aula en les quals hi ha interacció. Per tant, no són qüestionaris, sinó situacions d'aula, dispositius didàctics que parteixen de la interacció en petit grup o bé en parelles. Què aporta la interacció a la construcció del coneixement lingüístic?
i no només què porta, sinó de quina manera ha de ser aquesta interacció. Molt bé. Bé, és com deia la Mariona, totes tres parteixen de la interacció. En el cas de la primera que us comentava dels nens de sisè de primària, és una parella en què han d'argumentar a partir d'aquest tipus d'oracions amb la investigadora. Per tant, tenen l'expert, entre cometes, al costat i han de debatre a partir d'un cert repte cognitiu, que és una problematització, és un problema amb què es troben, en aquest cas la no coincidència del temps del present amb el valor del passat d'aquelles oracions. En la segona, que era sobre la conceptualització del mode subjuntiu, els alumnes treballen en petit grup, dos i normalment tres o màxim quatre persones, i amb l'ajuda d'una pauta molt guiada, on se'ls fa un seguit de preguntes que puguin orientar la reflexió. I en el tercer cas, el professor ha confeccionat una graella, una activitat en què els alumnes han de classificar els verbs en funció de del complement verbal que els acompanya, i aquesta graella fa de mediador també i fa emergir la reflexió dels estudiants que també treballen en grup i per tant han de negociar, han de justificar, han d'escoltar l'altre i tenir punts de vista diferents, etc. En aquest cas, en aquest tipus de recerques, la interacció té un paper clau per diversos motius. En primer lloc, perquè creiem que afavoreix, o de fet les tres recerques mostren que afavoreix el desenvolupament de l'activitat metalingüística dels estudiants, i aquesta activitat es converteix en un motor que fa aquest pont del que parlava la Marta Milian, o inicia aquest pont de connectar els usos lingüístics, és a dir, la intuïció lingüística, com a usuaris competents, amb l'aprenentatge de com funciona el sistema de la llengua. Per tant, connecta el saber, és a dir, fa emergir aquesta relació entre la necessitat del saber gramatical, però també en relació als usos. Quan pensem en desenvolupar l'activitat metalingüística a partir d'una tasca de reflexió sobre la llengua, podem pensar que necessiten molts coneixements per parlar dels complements verbals, per parlar dels temps del present o per parlar del mode verbal. Però en realitat ho plantegem d'una altra manera, i és que els estudiants, siguin nens, siguin adults, poden manipular amb allò que ja saben, poden reflexionar sobre la llengua amb les eines que tenen al seu abast. I és precisament aquesta reflexió, a vegades sense un coneixement explícit de la gramàtica previ, el que porta al camí d'intentar sistematitzar o de poder arribar a sistematitzar o a observar com funciona el sistema de la llengua. Per tant, és un inici, és una manera de fer emergir aquesta necessitat. Diríem que la interacció la concebem més aviat com una eina d'aprenentatge, és a dir, no és parlar per parlar, és parlar per aprendre, i en aquest cas per parlar, per aprendre gramàtica. I és en el moment de la interacció amb els altres, aquest pensar amb els altres, quan es produeixen moments d'aprenentatge. I us he seleccionat un fragment d'una de les converses de l'estudi de Cases amb aquests nens de sisè de primària parlant sobre el temps verbal del present. I en aquest cas és un nen que en primer moment observa que el verb està en present. Per tant, quan li pregunten, diu que és ara el moment. Però després diu això, diu ell, això vol dir que si dius un verb en present, també podria ser, depèn de les altres paraules que hi hagi la frase, podria ser passat, present i també futur? Després de la conversa fa aquesta pregunta. I la investigadora li diu, doncs això que dius és molt interessant. Sí que podria ser, no? Què t'ho fa pensar això? I ell diu, perquè com hem vist a la frase, aquí diu el verb en present, però en veritat vol dir passat. És a dir, aquesta interacció està ajudant aquest estudiant a entendre que una estratègia morfològica com observar com és aquell temps que està en present no vol dir que l'oració estigui en present, sinó que l'ha ajudat a entendre aquesta no coincidència. Per tant, com dèiem, un dels punts importants de la interacció és aquesta idea de que és un moment d'aprenentatge. Un altre és
perquè és clau també, o considerem que és clau, perquè fa emergir les representacions, com dèiem abans. És a dir, no és només una eina d'aprenentatge pels estudiants, sinó és una font de coneixement tant pels investigadors, perquè ens permet observar què passa en aquesta mena de pensament en veu alta quan estan parlant sobre la llengua i, per tant, intentar entendre'l, però també és una eina fonamental, com hem dit abans, pel docent, per saber com és el retrat, com han construït aquests coneixements gramaticals els alumnes que té en aquell moment a l'aula. Per tant, entenem que és una mirada de l'ensenyament i aprenentatge, és a dir, és concebre l'ensenyament i aprenentatge primer de tot, no com uns conceptes acabats, sinó com uns conceptes en construcció, i aquesta interacció ens permet accedir a aquests coneixements, a aquests conceptes en construcció que estan elaborant els estudiants. I com ha de ser aquesta interacció perquè sigui eficaç? Doncs bé, ha de ser entre iguals, per tant, pot ser en parelles, pot ser en petit grup, però sempre ha d'anar acompanyada pel docent. I aquest acompanyament del docent es pot donar en el mateix moment de la conversa, o es pot donar després, recollint allò que s'ha dit i posant-ho en comú, però també es pot donar a través de la mediació dels recursos. Per exemple, en el cas de Xavier Fontic, el que fa és elaborar, dissenyar un recurs que fa emergir aquesta reflexió dels estudiants i que els guia, els orienta en la reflexió. De la mateixa manera que en el cas de la investigació sobre el mode verbal, hi havia una pauta, perquè els alumnes al final havien d'escriure un informe final, hi havia una pauta on se'ls orientava cap a on havien de fixar-se per justificar l'alternança modal. Per tant, aquest acompanyament pot ser el moment, però s'ha de preveure i s'ha de dissenyar aquest acompanyament. I d'altra banda, també cal tenir en compte, i crec que això també es pot veure o es pot observar amb els tres estudis, que el professor ha d'estar molt amatent a tot allò que passa a l'aula. I això és difícil, és a dir, ens fa la feina difícil als professors, perquè per poder transformar has de poder, primer, tenir un gran coneixement del contingut, o un coneixement del contingut lingüístic que s'està abordant, però com s'ha dit abans, també has de tenir un coneixement de la progressió que ha de tenir aquell coneixement tenint en compte aquells estudiants. Per tant, com deia, això fa que difícilment hi hagi una recepta al darrere de com fer-ho, sinó que hi ha d'haver una mirada diferent a com fer-ho. D'acord, gràcies, Carme. La Teresa, en relació amb el punt de vista del docent, ens apuntava abans, i ara m'agradaria que ens pogués explicar amb més detall, quina relació hi ha entre la pràctica declarada, o fins a quin punt hi ha relació entre la pràctica declarada del docent, és a dir, el que fa a l'aula, i les seves concepcions en relació amb l'ensenyament aprenentatge de la gramàtica. Bé, aquesta, ja ho havíem comentat, és una pregunta bastant difícil de contestar, per molts motius. Hi ha estudis que mostren que sí que hi ha una certa relació entre el que el professorat pensa i el que fa, però també hi ha molts estudis que mostren la complexitat d'aquesta relació, és a dir, aquesta relació no és una cosa directa, que d'una A se'n deriva sempre B, sinó que té molts més camins. Això per una banda. I després també hi ha un tema de la metodologia dels estudis, la metodologia que s'utilitza per poder elaborar aquest coneixement. Nosaltres, com us he explicat abans, hem utilitzat un qüestionari. Un qüestionari, ja és molt sabut, té moltes virtuts, és molt àgil per algunes coses, però també té molts límits. Hi ha moltes coses que no les podem saber, perquè el qüestionari ens informa fins allà. Però quan diem, i això per què? Per què? Ja no ho sabem, perquè el que l'ha contestat ja no hi és. O sigui que nosaltres tenim unes dades que se'ns acaben bastant aviat. Per tant, aquests estudis, nosaltres som conscients que tenen uns límits i que necessiten complementació, que de fet n'existeix, és a dir, que també hi ha altres maneres de saber què pensen els professors fent un altre tipus de treball, més en profunditat, i llavors no pots
No pots parlar amb 100 professors, però potser pots parlar amb 10 professors, els entrevistes, després analitzes les entrevistes, les comentes amb el mateix professorat, és a dir, que hi ha altres metodologies de recerca que poden complementar. Per tant, nosaltres el que tenim aquí no ens dona uns resultats molt clars de dir el que pensen és el que després fan a l'aula, això no ens ho diu, en alguns casos perquè no tenim dades per poder-ho saber ben bé, però sí que diu algunes coses, que és el que us explicaré, que és el que expliquem en l'article. Pel que fa en el grup de l'estudi 1, que és el professorat de l'ensenyament obligatori, en aquí el que hem vist, perquè també la pregunta també era si hi havia moltes semblances o no. Encara no l'he formulada. Sí. Formulada. Doncs no, ja les contesto les dues a l'hora perquè va millor fer-ho l'hora. Sí, perfecte. En el grup de professorat d'ensenyament obligatori té els resultats que hem obtingut són una mica diferents de l'altre grup de professorat. Per tant, per això també ja ho aniré explicant veient les diferències. En el cas de l'ensenyament obligatori, el professorat, les preguntes que fèiem, com ja us he dit abans, n'hi havia algunes més de creus que s'ha d'ensenyar la gramàtica de manera explícita o creus que s'ha de posar els alumnes a parlar sobre la llengua i a reflexionar entre ells, a interaccionar, això que ens explicava la Carme, preguntes d'aquesta mena, creus que és important la memorització per aprendre gramàtica, preguntes d'aquest estil que en diem teòriques, més de saber què volem fer amb l'ensenyament de la gramàtica, i després n'hi havia unes altres que eren que feien relació a què feien a l'aula, els fas fer tal cosa molt freqüent, poc freqüentment, etc. Llavors, aquests que en diem més de sabers teòrics, de sabers més generals, en el cas del professorat de l'ensenyament obligatori, hem trobat uns resultats amb moltes coincidències. És a dir, el 74% del professorat diu que creu o totalment d'acord o molt d'acord que s'ha de fer un ensenyament explícit a l'aula. És a dir, contradient models de comunicatius que deien que la gramàtica s'ha d'aprendre però de manera implícita sense parlar-ne. O, per exemple, també el 75% diuen que creuen que es necessita per l'ensenyament, perquè la gramàtica sigui útil a la primària i a la secundària, es necessita partir d'una perspectiva discursiva i no oracional de la gramàtica, perquè pugui ser interessant per aquestes etapes. I aquí hi ha molta coincidència, és a dir, que tenim un gruix, no en totes les preguntes, però hi ha moltes preguntes en què hi ha molta coincidència. En canvi, quan preguntem què feu a l'aula, dediques molta estona a memoritzar regles gramaticals, dediques molta poca mitjana a fer treball de petit grup per reflexionar sobre uns exemples donats, el que sigui, fas fer exercicis per aplicar la norma que han estudiat al llibre. Aquí no, les respostes són molt més disperses, és a dir, no hi ha una confluència de les respostes com hi havia en les altres. Per tant, clar, això ens fa concloure que el professorat d'aquestes etapes està familiaritzat amb el que a la formació, als articles, a les facultats de magisteri, als cursos de formació del professorat de secundària, s'explica sobre la manera d'abordar el treball de la gramàtica i la relació de la gramàtica amb el desenvolupament de les competències lingüístiques, i en canvi, després, el moment de fer, aquí hi ha com una sensació de més inseguretat, és a dir, que al mateix ítem hi ha confluència en els valors mitjans, és a dir, la gent sol respondre que ni molt ni poc, ho fa però una mica, per tant no hi ha una clara decisió davant d'aquella pràctica, o bé també dispersió entre uns que fan molt una cosa i uns que fan molt la contrària. Per tant, clar, això també ens fa pensar que aquests sabers que nosaltres n'hem dit teòrics no sempre tenen una concreció en un tipus de pràctica congruent amb aquesta manera de pensar, és a dir, que a vegades, i això té bastanta lògica i té bastanta... podem fer moltes hipòtesis de per què passa això, però la realitat, diríem, és més complexa. En el cas del grup de professorat d'ensenyament d'adults, aquí hi ha més dispersió en les respostes, tant en els coneixements teòrics
com també en les pràctiques que ells diuen que fan a les aules. També aquí podríem fer hipòtesis, podríem pensar que segurament són uns col·lectius que han tingut un itinerari formatiu més diferenciat, és a dir, que els mestres tots han estudiat seguint un pla d'estudis més unificat i en canvi en aquest professorat ha tingut itineraris diversos, el professorat d'adults, i segurament també els contextos en què treballen també són realment més diferents. En aquest cas, en el cas del grup d'ensenyament d'adults, amb les respostes en aquests coneixements teòrics de què creuen, s'han pogut establir tres menes de perfils per encabir aquest tipus de professorat. On n'hi ha més de la meitat, és en el que en l'article s'anomenen normativistes, que són els que se centren més, donen més valor i més importància a ensenyar la norma i ensenyar les formes, els usos associats amb aquesta norma. Però també hi ha un altre grup, una mica més nombrós, però també força nombrós, que són els que posen molt l'accent en els aspectes comunicatius i donen molta importància a practicar la llengua en situacions reals i a establir lligams entre l'atenció a la forma i l'atenció a l'ús. I després un grup més reduït, que és el que s'anomenen gramaticalistes eclèctics, que són els que fan una mica de cada. Bé, això pel que fa en aquest tipus de... en el que diuen, en el que ells expressen, les idees que expressen, recordo, amb un format qüestionari, amb els límits que tenen els qüestionaris. Un altre vessant dels resultats és les pràctiques, és a dir, quina mena de perfils hem pogut establir del professorat en relació a la manera en què ells diuen que ensenyen la gramàtica i que ensenyen la gramàtica en relació a l'ensenyament també dels usos. Aquí, a partir de les respostes que fan a les seves pràctiques declarades, trobem en el cas del professorat de l'ensenyament obligatori se'ns agrupen amb una anàlisi estadística, se'ns agrupen amb quatre perfils, però jo, per sintetitzar molt i anar molt de pressa, en l'article ho podeu veure amb una mica més de detall, on se'ns agrupen amb més diferència és un perfil de professorat que nosaltres en diem d'un plantejament més constructivista, és a dir, que plantegen, que diuen que a la classe deixen espai perquè els nens i nenes parlin, perquè reflexionin sobre els usos, perquè posen en relació les formes i els continguts lingüístics, perquè aquesta reflexió sobre la llengua reverteixi en la millora dels usos, és a dir, que vagi paral·lela en alguna tasca després d'escriptura, moltes vegades. Aquí hi trobem una concentració important, més de la meitat dels que diuen això són professors i professores de l'educació primària. I en canvi hi ha un altre perfil que en diem de plantejament aplicacionista, és a dir, que té una idea de primer presentar la gramàtica, la norma i després fer una sèrie d'activitats on es puguin aplicar aquestes regles o aquests conceptes o identificar en un text, que serien, podríem dir, la major part dels exercicis que trobem en els llibres de text, sobretot en els de secundària. I aquí trobem majoritàriament professorat de secundària, en aquest grup. En canvi, en l'altre estudi, on la població és el professorat d'adults, trobem, també se'ns agrupen el professorat en quatre perfils, però sobretot els professors i professores estan continguts en dos d'aquests perfils, és on hi ha la major part del professorat. Un, que és el que en diem docents amb pràctiques tradicionals formals, és a dir, que s'assemblarien una mica en aquestes altres que a l'altre estudi en dèiem més aplicacionistes, i uns altres, un altre lloc on s'agrupen, en segon lloc, però també hi ha un nombre important de docents, són els que en diem docents amb pràctiques reflexives, textuals i no formalistes, que seria una mica l'altre extrem. I després encara tindríem dos perfils més, que serien
com tindrien una mica de cada, amb aquella idea d'abans també dels eclèctics. És a dir, que en aquest cas dels docents amb població adulta, trobem que no hi ha gaires diferències tampoc, així com en l'ensenyament obligatori vèiem que el professorat de secundària, no només, però com la meitat s'agrupaven a un tipus de perfil i el de primària a un altre tipus de perfil, en aquest cas no trobem això. Veiem que el professorat del consorci està bastant repartit en els diferents estils, podríem dir, d'ensenyar, i que el professorat també de les universitats, del Llull i de l'estranger, també estan més o menys repartits, potser es concentra una mica en un, però no d'una manera significativa en cap d'aquests grups. Però a mi em sembla que potser val la pena afegir també una reflexió aquí al final. A mi em sembla que per veure què es fa realment a l'aula per ensenyar gramàtica, necessitem, allò que he dit abans, més feina, més recerca, més estudis. I em sembla que haurien de ser uns estudis que no poden ser només d'observació externa, és a dir, d'uns investigadors, d'uns recercadors que van a les aules i miren i van deixant constància del que es va fent, sinó amb la intenció de poder tenir una foto fidel del que passa a les aules, sinó que em sembla que això no seria gaire útil. Em sembla que el que sí que hauríem de fer és poder saber què passa a les aules a través d'aquesta interacció, però també amb els docents, és a dir, que les persones que som en aquests moments, que ens pertoca aquesta feina més de recerca, el que s'ha de fer és poder fer aquest diàleg amb els docents, perquè a través també de la participació dels propis docents poder anar avançant en el retrat del que realment es fa a les aules i utilitzar també aquesta recerca com a eina de reflexió i d'autoreflexió per prendre consciència del que es fa o del que es podria fer. D'acord, si us sembla bé, fem un últim torn d'intervencions per obrir el debat a la sala, que segurament pot ser molt interessant. A totes dues voldria demanar una doble pregunta, i amb brevetat de resposta, si pot ser. Quines implicacions didàctiques es desprenen de les recerques que heu explicat i com creieu que es podria plantejar un ensenyament aprenentatge de la gramàtica que incardinés el focus en l'aprenent i el focus en el docent? Molt bé, començo jo mateixa. A veure, implicacions didàctiques. En primer lloc, el contingut gramatical que estàvem abordant en aquells estudis és el contingut del verb. El que hem observat és, primer de tot, que tot i que el verb és un contingut fonamental per entendre el sistema lingüístic, no només com a noció, sinó en relació a les altres nocions, però també és fonamental en l'escriptura, en l'elaboració de textos, en la comprensió de textos, tot i això, els alumnes no han construït una noció sòlida. Partim també de la idea que el verb és una categoria molt complexa, des d'un punt de vista morfològic, òbviament, perquè és molt flexiva, perquè té informacions aglutinades amb unes formes mínimes de nombre, de persona, de temps, d'aspecte, de moda, i els demanem als estudiants que puguin distingir, identificar cadascuna d'aquestes nocions, i per ells això és molt difícil. Però aquesta complexitat que hi és s'ha de fer evident a les aules. I també detectem que moltes vegades les pràctiques d'aula, per un intent de simplificar la noció, acaben donant idees, com hem dit abans, idees fossilitzades que no ajuden a la comprensió de la noció. Per tant, una de les implicacions que tenen aquestes recerques és observar la necessitat d'atendre a aquest procés de construcció amb moments de complexitat, d'aprofundir en la noció i no quedar-se amb una idea molt senzilla, molt bàsica, tot pensant que l'estudiant no està capacitat per entendre-la, o al revés, pensant que en el moment que has anomenat el terme, l'estudiant ja comprèn a quin concepte estàs fent referència. Pensem, per tant, que dels estudis també es desprèn una necessitat de relacionar formes i usos. Hem vist que els estudiants
apel·laven al seu propi ús per poder entendre les formes lingüístiques i, per tant, considerem que s'ha d'abordar a l'aula una gramàtica que integri tant els aspectes formals com els aspectes semàntics i pragmàtics. Això des d'un punt de vista lingüístic. Des d'un punt de vista metodològic, doncs, crec que també hi ha una implicació de la necessitat d'adoptar un model basat en la interacció, basat en la reflexió sobre la llengua, no a partir d'un model ideal de la llengua, sinó de l'ús, i d'aquest ús anar acompanyant els estudiants cap a entendre com funciona el sistema de la llengua, i aquest sistema de la llengua en una última etapa o al llarg d'aquest acompanyament també els ha de servir per revertir en l'ús, per millorar els seus propis textos, per comprendre millor els textos dels altres, i tenir en compte que es tracta de conceptes en construcció. I això ho remarco perquè és molt diferent treballar una definició de mode verbal, posem pel cas, a primer de la secundària obligatòria que a quart de la secundària obligatòria, quan els alumnes tenen 16 anys i una capacitat cognitiva molt diferent de quan tenen 12 anys. Com plantejar un ensenyament que incardini aquests dos focus, els de l'aprenent i en el docent? Doncs pensem que el paper del docent, com hem dit abans, ha de ser més un paper de guia i acompanyant, per tant ha de ser clau la formació del docent, tant en el què com en el com ajudar, i una redefinició, que també s'ha dit, del paper de l'estudiant, en què ha de ser més protagonista del seu propi aprenentatge. Teresa? Bé, una primera qüestió potser, recullo alguna cosa que ja he dit, una primera qüestió és potser tenir la idea que la construcció d'aquest coneixement didàctic abans se'ns demanava, no? Hauríem de fer més coses, d'anar més ràpid, de fer com propostes més acabades sobre la gramàtica que cal ensenyar. Jo diria que aquest coneixement didàctic l'hem de construir, té diferents agents que l'han de construir. S'ha de construir des de diferents bandes i, per tant, que no és només un saber objectivable, sinó també, com ja s'ha dit abans, que, és a dir, no és només tenir un objecte que ara ja el podem portar a l'aula, ja el tenim, ja l'apliquem, sinó que és tota una altra història, ensenyar llengua i ensenyar gramàtica. Per tant, aquí hi ha una complexitat ja de l'objecte que estem construint, que és com ensenyar gramàtica, i tots els processos, podríem dir, i les persones implicades per construir aquest coneixement. Això ens fa pensar que, esclar, no, jo estic d'acord, la formació del professorat és important, però hem de tenir, a mi em sembla clar, que tot aquest coneixement que es vagi proporcionant des de diferents instàncies ha de passar pel pensament d'aquests professors i professores per poder ser portat a l'aula. Llavors, sí que és veritat que aquest passar pel pensament del professorat segurament es podrien fer més coses o s'haurien de fer més coses per facilitar-ho a través de divulgadors, de formadors, de gent que elabori materials interessants, sense una pretensió exhaustiva, però abans vèiem doncs, una proposta de l'adjectiu, doncs, una altra d'una altra cosa, que ja n'hi ha, doncs això es pot anar completant. I ja està, acabo aquí perquè els altres eren més coses. Doncs obrim el torn de paraula a la sala per si els assistents teniu alguna pregunta a les dues professores o algun comentari o qualsevol suggeriment que tingui a veure amb aquests aspectes que estem debatent. Hola, jo volia comentar, ja abans en l'estona de la pausa també ja he parlat amb el Llorenç, que a més en aquesta sala hi ha gran públic assistent del Consorci per la Normalització Lingüística i que la major part d'estudis que esteu referenciant són a primària i a secundària, tot i que també adults, i la Teresa ja l'ha comentat, i que res, que jo crec que cal que trobem aquests ponts perquè puguem també nosaltres formar part d'aquest
d'aquest conjunt i segur que nosaltres tenim moltíssimes experiències que a vosaltres us poden ser útils i tot el que vosaltres feu a nosaltres també ens interessa molt. Per tant, és evident que cal trobar aquests punts d'interacció, no? Perquè en el fons el que necessitem també és fer aquesta interacció, però entre nosaltres, entre els iguals que som nosaltres, no? Necessitem també fer aquesta reflexió, aquesta part metacognitiva, metalingüística, aquest meta que ens permet també saber on som i què hem de fer. Per tant, hem d'entrar en aquesta xarxa que crec que no hi som gaire. Per tant, bé, és una petició de les dues parts, tant nostra com vostra. Sí, sí. Recollim el suggeriment i el compartim. Sí, de fet, jo diria que moltes de les coses que s'han dit de com són els coneixements dels estudiants i que feien referència a estudiants molt concrets, per això he anat dient si eren de sisè de primària, si eren de secundària. Jo crec que moltes d'aquestes maneres d'expressar com reflexionen sobre la llengua també les trobaríem amb els adults. No crec que hi hagi moltíssimes diferències. Sí que hi ha diferències de madures, de diferències cognitives, òbviament, perquè estem parlant d'adults, però moltes vegades no de coneixement gramatical explícit. Per tant, veure, per exemple, com intenten justificar una cosa que coneixen com a usuaris, a vegades, si és llengua ambiental, com intenten justificar-ho amb les seves pròpies paraules, no necessàriament amb un metallenguatge. Jo crec que això sí que ho podem observar també amb els alumnes adults. Vosaltres, a més, teniu molts alumnes que estan aprenent el català com a llengua estrangera gairebé, no? Per tant, en aquest cas, aquesta reflexió també és una reflexió que es pot fer des de la llengua 1. És a dir, hi ha moltes hipòtesis, també s'ha comentat abans, hi ha moltes hipòtesis que fem els aprenents de llengües estrangeres, moltes, des de les ridícules de pensar que l'italià tots els plurals acaben, ai, totes les paraules acaben en i, perquè sents, i això és una hipòtesi, que de seguida es desmunta si veus que el femení ja no es fa amb i ni el singular tampoc, però aquest contrast et pot ajudar. Per tant, jo crec que algunes de les coses que s'han dit, és veritat que no eren participants adults, però jo que també treballo amb adults, com molt ben saps, puc dir que sí que es poden percebre també amb la manera de pensar el coneixement sobre la llengua dels adults. Sí, sí, crec. Sí. Carme, estic totalment d'acord. Jo només feia una petició perquè també hi puguem entrar. I tant. Era una mica la idea que també puguem sortir a la foto. Per sí, sí, sí. Hi ha més preguntes, comentaris? Se sentia un xiu-xiueig? Sí, ah. Hola, bon dia. Bon dia. A veure, jo sóc una docent d'ESO i a veure, a mi, suposo que a la sala hi haurà gent implicada en una qüestió que a mi em preocupa. A mi em preocupa el que som nosaltres, els docents. A veure, la major part de la gent, quan fa molta llengua descriptiva, molta normativa. Aquests processos d'establir diàleg amb l'alumne a l'aula són processos molt complexes, on fàcilment es perd el control. Nosaltres mateixos no estem entrenats en fer tot aquest procés de reflexió. Jo cridaria l'atenció en la formació de professorat i en el canvi de paradigma d'ensenyant, perquè sense això no serà possible el canvi. O sigui, el profe necessita seguretat a l'aula, necessita saber que al llarg de l'ensenyament doncs, l'alumne ha passat per una sèrie de coneixements que al final de la seva escolarització ha de tenir. I aquests processos són lents, són classes molt engrescadores, jo estic en aquesta ona, però són complexos. I jo cridaria l'atenció a qui estigui a la sala de que el paradigma de professorat s'ha d'invertir en aquest canvi. Gràcies pel comentari. Alguna altra intervenció? L'Anna. Bé, jo estic molt d'acord amb les dues últimes intervencions que demanen intervenir. Jo crec
que els models de formació del professorat, ara parlant de la formació permanent del professorat, i qualsevol professional es forma permanentment durant la seva vida professional. Jo crec que hi ha un model que és el que les administracions molt sovint adopten per la facilitat, suposo que és uns experts ensenyen a uns que s'han de reciclar, que s'han d'actualitzar, el que s'ha de fer o el que recomanen fer. Jo crec que això és un model que no pot funcionar, perquè el professorat és el que ell s'ha de formar. I com ens formem? Ens formem parlant amb els altres, discutint, contrastant opinions, analitzant les experiències, llegint recerques, compartint això. I aquest és un model que des de les administracions s'hauria de promoure. Jo estic d'acord amb la formació en els centres, amb totes aquestes coses, però aquesta formació en els centres és una formació en general molt adreçada no al canvi conceptual, sinó al canvi en les pràctiques. I en canvi, jo penso que hi ha d'haver una formació en què, el que demanava la Carme, en què el professorat ens hem de sentir segurs, ens hem de sentir recolzats, i ens recolzarem amb els companys, amb els que discutim, amb els que contrastem coses que fem, que pensem. I si no es canvia el model de formació permanent del professorat, jo crec que és molt difícil, perquè és com si cadascú hagués de fer la seva pròpia reflexió o, en tot cas, participar en un dels molts cursos que hi ha de formació, però no, allò que demanem pels nens, que els nens són els responsables dels seus aprenentatges. Bueno, doncs, a veure, els adults som els responsables, els que hem de gestionar i els que hem de decidir què volem aprendre, què no, i per què i amb qui. I això és un model que no existeix aquí, que té possibilitats des d'un punt de vista de les administracions, i a més hi ha exemples, quan hi ha hagut grans canvis de propostes curriculars en alguns països, per exemple sobre l'escriptura o sobre la lectura, hi ha hagut grans propostes en què s'han articulat formes diferents de participar en aquesta formació col·lectiva, que és l'única, per mi, vàlida. Gràcies, Anna. Hi ha una pregunta allà al fons, en Xavier. Gràcies. Només una darrera, una observació que volia fer. Si hagués de rumiar quina idea, no?, pogués extreure jo d'aquestes ponències i aquestes discussions tan interessants. A mi, en relació a la gramàtica, se m'acudiria que, esclar, les pràctiques reflexives són inherents a les pràctiques comunicatives, podríem dir, no? És pràcticament impossible fer servir la llengua sense algun nivell de reflexió sobre la llengua que estem emprant. I aquesta idea em sembla, doncs, com una petita llavor, no? És a dir, aquesta reflexió pot estar molt articulada amb un llenguatge altament tècnic, orientat a fer un estudi lingüístic, o pot ser relativament intuïtiva per resoldre una qüestió comunicativa, no? Però la idea clau seria que les pràctiques metalingüístiques no són pràctiques de segon ordre en relació a l'activitat lingüística, sinó que hi ha una estreta relació entre unes i altres. I aleshores em sembla que, mirat des d'aquest punt de vista, que és el que en certa manera, doncs, és la línia que ha estat, doncs, treballant l'Anna Camps i altres autors també, a vegades al camp de la filosofia del llenguatge, doncs ens estalvia o ens treu una mica la por, la càrrega de dir, ostres, la gramàtica, és clar, és tot molt complex, no? Però si ens centrem en l'usuari de la llengua, i amb aquesta inevitable pràctica reflexiva, aleshores tot esdevé una mica més racional, no? I podem recórrer a conceptes elaborats des de camps lingüístics quan ens
quan ens convingui, en funció d'uns objectius determinats. Era aquesta una petita reflexió que volia fer. Doncs moltes gràcies. Haurem de tancar aquesta segona conversa. Agraïm a la Carme i a la Teresa el diàleg que han portat a terme i donem pas a la tercera part de la jornada, en la qual el nostre relator ens farà un comentari crític de la jornada i del volum i serà la darrera part de la sessió. Presento molt breument Vicent Pasqual. És sobretot i per sobre de tot mestre, que és una qüestió que a la pausa m'ha insistit que era important de remarcar. És escriptor, és pedagog expert en educació plurilingüe i és membre numerari de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Endavant. Bé, els he de dir que estic absolutament espantat d'intentar donar un relat coherent de tot el que s'ha dit avui, com que això és impossible. Aleshores, i m'han donat carta blanca, això també ho he de dir, aleshores jo intentaré fer unes reflexions que m'he fet durant les dues sessions anteriors per intentar explicar-me exactament què s'ha dit i com ho veig jo des de la meva perspectiva. En primer lloc, una de les qüestions bàsiques és que, escoltant a tots els ponents i fins i tot llegint el monogràfic, no sé si m'ha quedat clar exactament encara què és exactament, què significa o a quines realitats es refereix el terme gramàtica. És a dir, al llarg de les sessions m'he fet una esquemeta i jo diria que hi ha, de les lectures, és a dir, jo diria que hi ha tres classes de gramàtica. És que possiblement així explicaré millor com he entès els plantejaments dels exponents. Hi ha una gramàtica implícita que permet, és individual de cada usuari i li permet comprendre i produir expressions de manera inconscient sense tindre realment una idea clara, ni consciència, ni de quines són les regles i les normes que està seguint a l'hora d'aplicar-les. Hi ha una gramàtica explícita que refereix quan observem l'ús lingüístic, hi ha una sèrie de regularitats, d'elements, estructures i patrons detectables mitjançant l'observació, verbalitzables a partir d'un metallenguatge des del més senzill al més complex i que ens permet parlar sobre les nostres produccions lingüístiques. Fins i tot interioritzar certs usos que possiblement en un moment determinat no tenim, però que són propis de la comunitat lingüística a la que pertanyem. És, per tant, un saber, diguem-ne, més aviat col·lectiu. Però es refereix, vull insistir, a regularitats, elements i estructures i recursos, diguem-ne, comunicatius que té una llengua en un moment determinat. I a aquesta jo li diria gramàtica explícita. I després hi ha una gramàtica lingüística que és l'organització, la representació o la descripció que fa el grup d'experts gramàtics, etc., a partir dels coneixements lingüístics que en un moment determinat es posseixen. Jo distingeix que entre la gramàtica explícita i la lingüística dels experts per una raó. La gramàtica lingüística dels experts d'alguna manera sempre està per fer. Evoluciona a mesura que evolucionen els coneixements lingüístics i que naixen noves perspectives per a interpretar l'ús de la llengua. Tanmateix, la gramàtica explícita, el conjunt de regularitats, elements i patrons significatius d'una llengua evoluciona en contacte amb l'evolució cultural,
el desenvolupament tecnològic o, diguem-ne, l'ús lingüístic d'una cultura. Aleshores, la pregunta és la següent. És dir, explica això perquè moltes vegades, quan llisc un article o escolte una ponència, no sé mai exactament, quan es diu coneixement gramatical, a quin coneixement ens referim? Al coneixement lingüístic, per exemple, què és un complement indirecte i els procediments per a detectar-lo, o una regularitat dins la llengua, com per exemple la concordança. Per a mi és important per una raó. Si ho veig des d'una perspectiva d'ensenyament, diguem-ne, plurilingüe, és a dir, és possible que les tres gramàtiques siguin importants i que haja de tindre en compte les tres per a programar en les diverses etapes, en les diverses llengües i en els diversos contextos educatius. Aquesta és la primera. Hi ha una altra qüestió que és, parlem de l'ús, la gramàtica millora en l'ús. Millora l'ús. Però, clar, si ja era complicat saber què era la gramàtica, també és una miqueta complicat què és l'ús. A què ens referim quan diem que els coneixements gramaticals milloren l'ús? A quin ús ens referim? A l'ús conscient, a l'ús que fem planificat, revisant les nostres produccions abans de convertir-les en document o assajant-les si la producció és oral, o ens referim al coneixement, diguem-ne, a l'ús espontani que fem de manera automàtica quan conversem, quan contrastem opinions, quan intentem convèncer a una persona. Són dos usos diferents i tots dos usos els hem d'aprendre. La pregunta és, millor dit, què hi ha darrere dels usos espontanis? Evidentment, la competència implícita. Què hi ha darrere dels usos planificats? Evidentment, la competència explícita. La pregunta clara és, pot la competència explícita, és a dir, el tractament explícit en activitats comunicativo-educatives planificades, etc., millorar la nostra competència implícita? La primera idea és sí, és a dir, nosaltres tot el que anem aprenent conscientment, és a dir, passa directament a la competència implícita. Lamentablement, els investigadors no estan d'acord en això, ni des de la lingüística cognitiva, ni des de la neurolingüística, ni des d'altres àmbits. El que ens diuen claríssimament és que la competència implícita és molt diferent de la competència explícita, que la competència implícita té un estatus cognitiu i neurolingüístic diferent de l'explícita, de manera que fins i tot estan situades en localitzacions cerebrals diferents. Aleshores, què farem? És dir, no és important la competència implícita? No és important ser competent en els usos espontanis? És dir, i si és important, com els desenvoluparem? La primera qüestió, és important conèixer o posseir aquesta competència lingüística implícita per moltíssimes raons. Si nosaltres volem que els coneixements de la llengua es convertisquen en ús, és a dir, que l'alumne, els coneixements que té sobre la llengua, coneixements conscients, es convertisca en ús espontani, és a dir, que quan ix al carrer i interactua, realment, aquests coneixements li servisquen per a alternar, per a que la seva imatge no la veja en perill, sobretot si és adolescent, que siga capaç de parlar i d'actuar no pensant en la llengua que utilitza, sinó en les coses que vol dir. Si volem que tot això passi, aleshores hem de desenvolupar la gramàtica implícita. Però també és de veres que aquesta gramàtica implícita que ha anat, o aquesta competència implícita que ha anat
adquirint a partir del seu desenvolupament lingüístic, des del seu naixement en contacte amb els pares, els germans, la família, etc, etc, arriba un moment quan arriba a escola en què ha de ser complementat amb un coneixement explícit i conscient de la llengua, perquè l'ha d'utilitzar per a diguem-ne activitats comunicatives relacionades sobretot amb la cultura alfabetitzada i científica actual. Però si això és veritat, i de com fer-ho ja no vull ni comentar-ho, perquè el treball que s'ha fet així és impressionant, impressionant, l'únic que em queda és advocar una mica per la, diguem-ne, competència implícita. Perquè hi ha una altra cosa que és absolutament important. Al País Valencià, per exemple, la inseguretat lingüística dels alumnes és molt gran. A l'hora de, diguem-ne, alternar, sobretot en l'adolescència, es fa vergonya, no la volen utilitzar, pensen que no la coneixen, i aleshores no automatitzar, diguem-ne, aquests elements, no automatitzar els coneixements sobre la llengua de manera que es puguen utilitzar de manera espontània, d'alguna manera justifica el que els alumnes coneguin la llengua però no tinguin ganes d'utilitzar-la en les seues, diguem-ne, interaccions quotidianes. Deia Lister, parlant de la immersió francesa al Canadà, que els alumnes al final aprenen una llengua conscient, formal, escolaritzada, a partir d'elements fora del seu àmbit comunicatiu habitual, i que això feia que, tot i que podien escriure un text escrit, diguem-ne, amb facilitat, a l'hora d'alternar amb elements dient, i sobre temes del seu oci particular o de la cultura juvenil, es costava moltíssim. A més, tenim el tema de l'oral. L'oral és un poc la ventafocs de l'ensenyament de la llengua. Té mala sort, és dir, va néixer amb una, no sé, amb un atac al front, perquè els lingüistes no li tenen massa respecte. En realitat, els lingüistes fan les seues descripcions a partir de diguem-ne, una configuració idealitzada de la llengua, que és la que apareix en els textos escrits i, bàsicament, en els textos literaris. Tanmateix, l'ús oral, conversacional, és l'ús bàsic, és el que és la nostra imatge. Només parlem amb algú, ens permet establir i mantenir relacions, ens permet intercanviar experiències, ens permet discutir, ens permet seduir, ens permet... Però tot això, és dir, a l'escola sembla que no tinga massa importància, perquè el professor, que té les idees molt clares, sempre veu que la llengua oral exigeix massa temps, per exemple, i el seu rendiment ve quan ve, si ve. A primària, ho he vist, li preguntes a un xiquet o una xiqueta exactament avui què heu fet? Ah, m'està xerrant de no sé què i no sé quan. No sap. Aleshores, la llengua oral, a més, és difícilment avaluable, molt difícil. I com que té mala premsa, rarament apareix en els llibres de text. Us confessaré una cosa que no l'havia de dir, però una vegada vaig coordinar una col·lecció de llibres de primària fins als 12 anys, i el que em va dir el comercial, que era al final el que dirigia el tema, perquè clar, els llibres s'han de vendre, dia, els llibres han de donar molta feina als alumnes i molt poca al professorat. Perdoneu que vos ho diga, però això ho heu de saber. I deia, dic, i això què vol dir? Diu, ah, molt senzill. Oral, no gens. Escrit, omplir buits, organitzar un parell de frases i poca cosa més. Vocabulari,
molt, però que es pugui corregir, perquè si no les coses ja no funcionen malament. I molta gramàtica, gramàtica sí, exercicis de gramàtica, gramàtica primera, segona, tercer, ortografia primera, segona, tercer, i si a l'ortografia, per exemple, diem que facin, que els professors manen que facin un escrit senzillet i que detecten, diguem, quines són les errades habituals que fan els xiquets i tractem només, ah, no, hi ha d'haver un quadern d'exercicis. Aquesta és la realitat, d'alguna manera, en què es trobem amb l'ensenyament de la llengua. I en l'oral és molt important. No és una versió degradada del llenguatge escrit, perquè en aquests moments, tot i que no sóc lingüista, però clar, si ensenyes llengua has de tindre, has d'anar mirant coses, hi ha propostes de Carter i McCarthy sobre estudis sobre la llengua oral i et diuen que la gramàtica de l'oral és bastant diferent de la de l'escrit, però que és una gramàtica. No, vull dir, no són degeneracions de llenguatge oral, no són disfluències, mal, o sigui, una expressió mal feta o mal construïda. Per tant, jo penso que si reflexionem sobre la llengua escrita, en certa manera, per millorar-ne l'ús, siga quin siga, ara no em fixi ni en un ni en l'altre, també és de veres que haurem de fer una reflexió sobre el llenguatge oral. Després hem de tenir en compte que en tots els llocs l'oral pot no tenir la mateixa influència, per exemple, el País Valencià. El País Valencià és un lloc on es parla molt bé el valencià en alguns llocs i molt malament en uns altres. Però hi ha una cosa en què coincideix tot el món. Hi ha una distància en alguns punts bastant apreciable entre el registre oral, l'estàndard oral i l'estàndard escrit. Els valencians estem molt orgullosos del nostre estàndard oral. A mi no ens sentireu dir així aquest ni aquesta. Diré este i esta amb tota tranquil·litat. I a més ara està en la gramàtica de l'institut i encara estic més alliberat per dir-ho. Però en l'escrit, aquestes formes, cap escriptor, cap persona que escriga un text formal les utilitzarà, si realment és conscient. Però això ho haurem de reflexionar amb els alumnes i les alumnes, perquè si no estem perduts. Per tant, l'oral demana, exactament igual que amb la competència implícita, demana que li guardem un record i que l'incorporem a la nostra pràctica habitual. Hi ha una altra qüestió que és important, i és que si observem tots els treballs que es fan sobre ensenyament de la gramàtica, jo recordo una classificació de Liliana Topczynski dels àmbits comunicatius escolars: comunicació pràctica, comunicació literària i comunicació acadèmica. És a dir, l'última es tracta de la comunicació en les disciplines acadèmiques no lingüístiques, matemàtiques, ciències socials, etc. Si veiem les recerques, quasi sempre es realitzen en els àmbits pràctics, una argumentació, o literari, una narració, etc. Però no és que no se'n facin en l'àmbit, diguem-ne, acadèmic, però se'n fan poquetes i fins i tot amb una miqueta, diguem-ne, de com si no fora. És a dir, però el llenguatge acadèmic, ho hem de saber, és una de les barreres, ara es diu així, allò de la inclusió, és una de les barreres que el sistema escolar posa als alumnes vulnerables per tal que no tinguin èxit en el seu itinerari educatiu. El llenguatge acadèmic, el llenguatge de les àrees, de les disciplines no lingüístiques. És un llenguatge, al final, és semblant al dels altres contextos, però és més precís, té un vocabulari moltes vegades que moltes paraules del llenguatge normal. No és, diguem-ne, allí tenen un altre sentit. Té uns patrons semàntics bastant diferents, té alguns patrons morfosintàctics específics, és a dir, té una gramàtica, per dir-ho en sentit ampli, que rarament s'incorpora al treball de les
diguem-ne, de les disciplines acadèmiques. Un professor de ciències diu que no és professor de llengua i, per tant, tot això no té per què ensenyar-ho. El professor de llengua diu que allò, jo no sé química, com he de treballar el llenguatge de la química a les arts. Aleshores, això vol dir que, d'alguna manera, en un centre caldrà incorporar tècniques, diguem-ne, d'integració de llengües i continguts i que el professorat s'haurà de posar d'acord una miqueta en com combinar, en com potenciar des del professorat de llengua i el professorat de les àrees el treball sobre el llenguatge acadèmic. Després, dins el marc plurilingüe estan apareixent coses diguem-ne, que alguns els erissa l'espinada, és a dir, com el tema del translanguaging o altres temes, és a dir, allò de que tot un revolutum, que les llengües abans mantenien una disciplina fèrria, cada llengua tenia el seu lloc, si canviaven de llengua ens posàvem un barret o fèiem qualsevol qüestió, i aleshores, avui dia sembla no que hi hagi permissivitat, sinó que s'estiga potenciant, si ja ho diu fins i tot Camins, aleshores ja això està batejat. Aleshores, què vull dir? És dir, tot això a qui ens porta? Quina influència tindrà sobre l'ensenyament de la gramàtica, per exemple? Una concepció com la multicompetència, en la qual les llengües no són elements separats, sinó que totes comparteixen una mateixa localització cerebral, que realment tenen interconnexions entre elles. De vegades en uns aspectes més que en altres, però quan tu mous fitxa en una de les llengües hi ha tota una repercussió en tot el sistema. Com influirà això en l'ensenyament de aprenentatge de la gramàtica? No estic fent futurisme, és a dir, estic parlant que en aquests moments a les aules cal fer plantejaments, diguem-ne, de tractament integrat de les llengües. És a dir, i cal veure de quina manera organitzem el tractament integrat de les llengües posant el català com a centre neuràlgic de planificació. Tot això voldrà dir que a partir del català, si aprenem les altres llengües, caldrà fer contrast entre llengües, caldrà potenciar transferències, caldrà donar una educació lingüística plurilingüe. No sé si he fet la meva feina de relator, si estic fent la meva feina de relator, estic exposant les angoixes que m'ha suscitat la sessió i encara tinc dos coses que m'agradaria compartir amb vostès. És a dir, la primera és el tema de la formació del professorat. I tenen vostès tota la raó. No ho he posat, m'ho havia anotat, però ara estic, no sé exactament on ho tinc. Però la tasca del professor en aquests moments és una tasca complicada. Sou congelat, és adolescents, jo en tinc un de 17 anys, i si a casa està com està, imagineu-vos com estarà a l'institut. És a dir, els llibres de text crec que cada vegada són més dolents, en general. És a dir, damunt, el professorat té una... Hem caigut en un parany increïble i és, ho diré malament perquè està tot improvisat ara este matí, però hem caigut en el parany dels continguts oblidant els objectius. És a dir, exactament quan volem ensenyar llengua, què volem que sàpiguen els xiquets i les xiquetes? Què volem que aprenguin? Perquè si tenim clar què volem que aprenguin, no. Què han de saber fer quan acaben la intervenció didàctica? És a dir, quan acabem el procés que seguim, siga quin siga, què han de saber? Perquè si sabem què han de saber, la resta de qüestions estan bastant clares. Perquè jo, si ara en aquests moments ràpidament faig una selecció d'objectius i agafo diferents propostes, com van fer Carme Gonzalo i Felipe Zayas, els llibres de text t'adones
que aquells objectius de ser capaços d'interactuar, ser capaços d'elaborar textos amb unes característiques determinades, ser capaços de reflexionar sobre la seva llengua, ser capaços de tot això amb els continguts i les activitats que marquen en el llibre no es poden aconseguir. No es poden aconseguir de cap de les maneres. Aleshores, què fem els professors? Almenys els que conec. Es refugiem en els continguts. Tu li pots dir a un professor, i això per què ho fas? És dir, si això no et serveix de res. I diu, però és que està en el programa. I això hem de començar ja a llevar-nos-ho del cap. El que interessa és què volem que sàpiguen i sàpiguen fer i quina, sobre quines coses volem que els xiquets i les xiquetes prenguin consciència i a partir d'ací hem de muntar tota la reflexió de què s'ha de parlar avui. Però hi ha una cosa que no hem d'oblidar i no hem d'oblidar, ací bàsicament sou de secundària, però jo estic pensant en els de primària. L'immens edifici teòrico-pràctic que s'ha muntat per a la reflexió i l'activitat metalingüística, penseu que el mateix treball s'ha fet en l'àrea de matemàtiques, en l'àrea de ciències, en l'àrea de socials, fins i tot en el d'educació física. Aleshores, sincerament, com farem per tal que el professorat siga capaç de respondre a les exigències de tot aquest munt de formació? I després, la darrera pregunta. Podrem alguna vegada estar al dia de totes les innovacions educatives que se'ns estan proposant? És possible això? La meva resposta és que no. És que no. És dir, per a fer-ho, és que no per una raó, perquè se'ns demana que fem un tall en el temps i que comencem de nou i que canviem tota la nostra visió, no solament d'ensenyament de la llengua, sinó quin és el paper del professorat, de quin és l'alumne. Ahir em diuen que al País Basc resulta que ara la pedagogia de la confiança és el que està... Intentaré assabentar-me exactament de què és. Aleshores, quin és el problema? El problema és que una bona formació del professorat, per a mi, és la que, d'alguna manera, deixa que el professor i la professora reestructure tots els coneixements que els investigadors deuen proporcionar-li, que se li doni temps per canviar la seva visió, però no contant-li una història, sinó aportant-li propostes pràctiques d'aula a partir de les quals puga reflexionar amb companys i companyes. I com deia Marie Nadeau en l'article, que siga en cercles petits, en comunitats d'aprenentatge, amb temps per davant, amb un acompanyant o acompanyants que li permeten d'alguna manera aquesta digestió, aquest canvi de visió que d'alguna manera és necessari. I finalment, evitem entre tots que l'administració, les administracions, creguen que anant i dient-li al professor el que ha de fer o publicant-ho en el butlletí oficial, es pensen que així és com es canvia la visió del professorat i les pràctiques de l'escola. Bé, la missió del relator s'ha acabat. Moltes gràcies, Vicent, per les reflexions finals que, de fet, han obert noves perspectives i nous interrogants, no només a l'ensenyament i aprenentatge de la gramàtica, sinó de la llengua en general i d'altres aspectes de la vida. No sé si hi ha temps per una pregunta o dues, si no, clourem la jornada, que estem una mica fora de temps, però bé, s'ho deu mereixer. Hi ha alguna pregunta, comentari?
Doncs en Llorenç, vols pujar a tancar l'acte? Molt bé, doncs hem arribat al final d'aquesta jornada i de nou volia reiterar la idea de donar-vos les gràcies a tots vosaltres, tant a la col·laboració de l'Institut d'Estudis Catalans com de la Universitat de Vic, el Departament de Filologia i Didàctica de la Llengua i la Literatura, també Cap Lletra, tots els autors, el relator i sobretot els que sou aquí. També volia fer una menció especial de tots els docents del Consorci per la Normalització Lingüística, perquè sabem que moltes de les persones que sou aquí veniu del Consorci i que sou persones que també esteu treballant en aspectes que, com comentava la Carme, tenen a veure amb l'ensenyament de la gramàtica, comunitats de pràctiques, etc. I tant de bo, fruit d'aquesta trobada i també d'altres, doncs puguem establir encara més lligams i que ens permetin doncs, aprofundir en l'ensenyament i l'aprenentatge de la gramàtica a primària, secundària, a adults, aquí, a fora, etc. D'acord? Per tant, això, un agraïment per tothom. He començat parlant d'aquesta segona part del títol de la jornada i també del volum. Hi havia aquest cap a una gramàtica pedagògica. A mi em sembla que aquí, potser alguns de vosaltres, jo inclòs, sortirem amb aquesta idea de la complexitat. Jo crec que una paraula que ha sortit molt aquí és que és molt difícil, és molt difícil, és molt complex, però jo en part no hi estic gaire d'acord amb això. Jo crec que no és tan complex com sembla. El que sí que requereix és un esforç de temps i dedicació que molts de nosaltres, per les nostres circumstàncies, doncs, potser no tenim, d'acord? Però ara en parlava també amb la meva companya l'Assumpta, potser arran d'aquesta jornada i també del congrés que es farà al gener al Congram, que també hem comentat amb algunes persones, que tothom és benvingut encara a enviar propostes al congrés d'ensenyament i aprenentatge de gramàtica que es farà l'Autònoma al gener del 2019, deia que potser ens hem de tornar a plantejar una idea que ja s'havia fet fa temps, la xarxa Llera i altres xarxes, de tornar-nos-hi a posar a partir de les gramàtiques, no una, no dues, sinó tres, de l'Institut d'Estudis Catalans per d'una vegada fer-ho. No? Per tant, jo crec que és complex, és difícil, però no tant. I l'última idea l'agafo també de la Teresa, no? Que ella semblava que se lamentés una mica d'aquesta mena de discurs dels desitjos, no? Voldríem, ens agradaria, la base quina és, però hem d'anar a la realitat. Jo crec que en català, des del meu punt de vista, hi ha poques gramàtiques pedagògiques al llibre, ja sé que no és el llibre, però a vegades necessitem un llibre, d'acord? I doncs ens hi hem de posar, i jo crec que aquí tots hi som, hi ha un munt de gent pensant-hi, i això, us dono les gràcies per pensar-hi avui, continuar-hi pensant, i ens tornarem a veure aviat, espero. Gràcies.